De Nadales n'hem sentit moltes, però poques vegades com aquestes. Des d'una versió rock a una altra amb un ukelele i una altra de pop independent. D'aquesta forma tan original s'ha presentat el programa d'activitats nadalenques del barri de Sant Jaume de Palma i que enguany també arribarà al Passeig d'Esbord. We wish you the Merry Christmas, Happy New Year. Wish you the Merry Christmas, oh yeah. Wish you the Cat Sweeter. Així sona una Nadala tradicional per part d'una banda de rock. We Wish You a Merry Christmas ha passat per les veus dels mallorquins The Oceans. Oh, wish you. Nosaltres ens agrada la música, cantar i podem fer cançons de tot tipus. Des de Merry Christmas fins a Sant Antoni el Dimoni, que ara ve també. I un instrument com l'ukelele no sol ser tradicional en aquestes cançons típicament nadalenques, la banda Lily's House ha fet la seva versió peculiar de Jingle Bells. Soy fan de coger cualquier tipo de canción y llevarla a mi terreno, sea con el ukelele, sea con una guitarra acústica, y pues como es Navidad y es un momento de desear felices fiestas, pues lo he hecho con el ukelele, que es con lo que me siento muy cómoda. Molt original ha estat la presentació de les activitats nadalenques del barri de Sant Jaume de Palma i que enguany també arribarà al Passeig d'Esbord. En la campanya hi han participat de més 50 botigues del barri. Bueno, efectivamente, este es el segundo año que se organizan las actividades en el barrio de Sant Jaume, pero también hemos ampliado al Borne. O sea, en este segundo año hemos ampliado un poquito más, porque la historia es hacerlo cada vez más grande. Art, música, gastronomia, teatre i dansa són qualcunes de les sorpreses previstes per a tots els públics fins dia 3 de gener. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Christmas.